El Teatre Auditori Infant Pere va tenir lloc aquest diumenge el lliurament de premis del concurs Sant Jordi organitzat per l'AMPA de l'Escola Mestral amb la col·laboració de la Biblioteca Infant Pere. Aquest any, com a novetat, els dibuixos es podien veure exposats a alguns comerços de l'Hospitalet. Aquest any l'única diferència que hem fet és que els dibuixos d'infantil han sigut exposats per a les botigues del poble, perquè cadascú pues, miressi una mica els dibuixos i després es votava a l'escola i així s'ha fet els guanyadors. La resta dels guanyadors s'han fet, pues, l'han fet la junta de l'AMPA amb la col·laboració de la Marta d'aquí de la biblioteca. En total hi va haver una vintena de guanyadors, un per classe, i es van emportar un llibre cadascú. Els alumnes de cicle infantil participaven amb un dibuix, els de cicle inicial amb un rodolí, els de cicle mitjà amb una auca i els de cicle superior amb un poema. L'acte va comptar amb l'espectacle familiar a càrrec de Jordina Biosca. Alumnes, pares, mestres...